Avui coneixem en Màrius Serra. Jo soc escriptor, bàsicament, i també amb una etiqueta que se'm coneix, que és verbívor, és a dir, algú que està molt atent sempre a la seva eina en llenguatge verbal, no? Jo ja fa 20 anys ara que vaig començar a publicar llibres, vaig començar a publicar ficció, després vaig començar a publicar mots encreuats i des de llavors que ja no he parat, no? En el món de la comunicació, de la literatura i del joc verbal. Home, jo ara em trobo que tot just fa un mes va sortir la traducció al castellà de la meva última novel·la, del Premi Ramon Llull, el Farsa, que en castellà l'he volgut que es digui Patranya, entre altres coses perquè si no amb la mateixa coberta semblava el mateix llibre, no? I perquè és una paraula forta i tot plegat, i ara em trobo sovint, diguem, abocat a fer promoció o actes en un mercat que desconec i que és molt aliè, molt més gran i molt, diguem, diferent del que jo estic avesat, com és l'espanyol. Jo és veritat que vaig començar a trobar, ja de nano, jo era bastant curiós, no? I trobava una via d'entrar en altres mons, però d'una manera profunda, com ficar-me a la pell d'altra gent, no? Jo llegint de molt nano vaig començar a llegir els iberoamericans, el Cortázar especialment, i no era fàcil. I per un xaval de 13 anys o tot això potser... I en canvi jo flipava, ja m'explicaves, jo no coneixia cap argentí, però ho sabia tot del mate, de tal, d'una realitat molt aliena. I després, al revés, al costat de coses absolutament allunyades que podria semblar com per evadir-me, d'altres que eren molt, molt properes, no? Com les novel·les de la Rodoreda parlant de la Guerra Civil, que jo a casa havia sentit retalls, però sempre en veu baixa, coses que tampoc no es podien dir, i de sobte allà em trobava una història lluminosa, que m'il·luminava. Vaig fer fins a 5è de piano clàssic, però un nen molt repel·lent, amb ulleres i molt estudiós, molt aplicat, no? Als 14 anys vaig deixar, diguem, la via més de conservatori i vaig muntar el primer grup de rock. I vaig tocar amb 3 grups que no van tenir transcendència més enllà dels cercles, diguem, propers, fins que als 18 anys, en certa mesura, vaig veure com un dilema, no? Que havia de triar. Entre la música o l'escriptura, que també em tirava molt, jo era lector, també anava escrivint les meves històries, i aleshores, bueno, hi havia un moment que has de triar perquè potser no hi ha temps per tot, no? I vaig triar l'escriptura, i als 24 vaig publicar el primer llibre. Hi ha llibres que, sense exagerar, m'han deixat diferent de com m'han agafat, i això hi ha poques coses a la vida que t'ho facin, una relació amb una persona, per exemple. I la lectura té aquesta capacitat d'intimitat, d'aprofundiment, d'intensitat, que potser altres mitjans no la tenen tant. Pensa que jo vaig arribar a comprar un bitllet de tren d'anar i tornar de València per poder-me llegir el llibre de Manuel. M'encantava fer aquestes bogeries, diguem, no? Això amb 16 anys ja, Cat Guinardó és del meu barri, jo soc d'Horta Guinardó, diguem, perquè és una llibreria que porten uns amics relativament recent, la van obrir fa uns 4 anys, i com es pot veure és una llibreria, diguem, que s'hi està molt bé. És a dir, que pots venir-hi, fullejar els llibres abans de comprar-los, prendre't un cafè i tot plegat, no? I organitzen moltes coses, no? De manera que sempre hi ha una mica de nucli de gent i tot això, i sol venir, sí. Hi ha un llibre que és un clàssic, no? Amb una col·lecció de clàssics petitet, molt breu, d'Angle Editorial, que també és una editorial petita, que es diu Diari d'un home de 50 anys, del Henry James. Jo aquest el recomano, jo en tinc 43 i em vaig com preparant, no? Però aquest és un relat que jo havia llegit quan la carrera, de fet, es llegeix en mitja hora, no? Que és una història molt bonica, perquè és la d'un home de 50 anys que torna a una ciutat a la qual ell va estar enamorat d'una dona, i aquesta dona ja va morir, la història d'amor no va prosperar, i llavors es troba amb la filla d'aquesta dona, que li recorda a sa mare exactament, i amb el nòvio que té aquesta noia ara i que està a punt, que estan vivint el mateix procés d'enamorament que amb ella es va estroncar. I després una altra novel·la, aquesta molt recent, aquesta sí que per mi ha estat un descobriment d'autor, del Jordi Bonells, Déu no surt a la foto. I una novel·la d'una història ambientada a Barcelona durant la Guerra Civil, que podria ser considerada, home, no molt sorpresiva, no? Fins que apareix Déu.
i apareix Déu com a personatge, com a punt de vista, i és una aportació bastant interessant que fa en Jordi Bonells, perquè de sobte Déu agafa la veu i es mira els anarquistes i tot això i li cauen bé, i els agrada tot el que pensen, però clar, només es caguen amb ell i això no li agrada, mentre que als franquistes no li agraden gens, però estan tot el dia parlant bé d'ell. Llavors el propi Déu sent una contradicció, és una història tràgica i una novel·la de guerra civil, però amb aquest punt de vista nou que la veritat és que m'ha captivat molt. Déu no surt a la foto del Bonells.